Benvinguts a la unitat de nutrició de l'Hospital Joan 23. El meu nom és Carme Martí i soc dietista nutricionista. El vídeo d'avui és per explicar-vos uns quants consells dietètics pel moment que anem a menjar fora de casa, en un restaurant, en un bar, ja sigui perquè tenim una celebració o perquè per motius laborals necessitem menjar fora de casa cada dia. Començaré a donar-vos uns consells que són comuns a qualsevol lloc on anem a menjar. És a dir, són aquells consells que sempre hem de tenir en compte a l'hora d'escollir el nostre menú. En primer lloc, recordeu que és molt important que seguim l'estructura del mètode del plat per aconseguir tenir sacietat i consumir poques calories. El mètode del plat ens recomana que sempre consumim una alta quantitat de verdures, una petita porció de fècula i una petita porció de proteïna. D'aquesta manera, si nosaltres, com a primer plat o entrant, consumim sempre algun tipus de verdura, aconseguim certa sacietat i una aportació baixa de calories. El segon consell que us vull donar és que no us salteu cap àpat pel simple fet d'anar a menjar o de tenir una celebració fora de casa. Per què? Doncs perquè si nosaltres, pensant que amb aquest àpat ja farem una transgressió dietètica, ens volem estalviar calories de l'àpat anterior, el que aconseguirem és arribar al moment d'escollir amb molta gana i certa ansietat, i això pot fer que acabem escollint plats que són més calòrics i ens desestructurin el que és aquest equilibri dietètic que nosaltres volem aconseguir. El tercer consell seria en relació a la hidratació. Nosaltres sempre recomanem que consumiu aigua com a font d'hidratació, perquè és acalòric, no ens aporta calories i d'aquesta manera ja no sumem calories que ens poden aportar com les begudes ensucrades, les begudes alcohòliques, i sí que tenim una mica més de marge per escollir aquells plats que aquest dia especial que sortim a fora ens agrada consumir. En el cas que no vulgueu consumir aigua, podeu consumir algun tipus de refresc edulcorat. Aquests refrescs no ens aporten calories i d'aquesta manera no ens desajusta tant la nostra estructura de la dieta. I l'altre consell que us voldria donar fa referència a les postres. A l'hora d'escollir les postres acostuma a ser un moment complicat perquè aquests dies sempre ens ve de gust consumir algun producte que acostumen a ser molt calòrics, amb molta quantitat de sucre i de greixos, i normalment no consumim i esperem aquell dia especial per poder demanar-lo a la carta. Quin és el nostre consell? Doncs el nostre consell és que intenteu, en la mesura que sigui possible, consumir fruita fresca o bé iogurt. En el cas que no us vegueu capaços de renunciar a les postres, una de les opcions que teniu és compartir amb altres persones de la taula. Això us permet provar-ho sense consumir una alta quantitat de calories. Una vegada exposats aquests consells, que són genèrics en qualsevol situació, inclús si aneu a menjar fora de casa, a casa d'algun familiar o d'uns amics, anirem a presentar-vos 3 possibles escenaris de manera que vosaltres pugueu tindre aquest control dietètic a l'hora d'escollir el menú. El primer escenari que us presento seria l'opció d'anar a un restaurant a la carta. Quan nosaltres anem a un restaurant a la carta, tenim moltes possibilitats de seguir aquesta estructura i aquesta pauta dietètica. Per què? Doncs perquè tenim un ventall molt ampli de plats que ens permeten garantir aquest equilibri alimentari, d'acord? A l'hora d'escollir el primer i l'entrant, el més recomanable, com us he dit, és que consumiu verdures. No hi valen totes les verdures, és a dir, quines verdures són aconsellables? Doncs aquelles verdures que o bé són crues o bé estan cuinades amb tècniques molt senzilles que no aporten grans quantitats de greixos, ja sigui perquè estan fregides o perquè estan condimentades amb salses, d'acord? Vigileu també amb les amanides a l'hora de ficar-li l'oli. Recordeu que aquest oli s'ha de controlar, d'acord? Com a segon plat tindríem com 2 opcions principals. La primera opció seria agafar tot un plat de fècula, ja sigui en forma de paella, en forma de pasta,
en forma de cuscús, per exemple. Llavors, aquest plat el podeu fer totalment de fècula, però sí que hauríeu d'intentar controlar la quantitat. En el cas de que no us vingui de gust menjar aquesta fècula i vulgueu escollir un aliment o un plat bàsicament de proteïna, també hauríeu d'intentar que aquesta proteïna estigui cuinada d'una manera senzilla, sense afegir-hi grans quantitats de salses o de condiments que puguin augmentar molt l'aport calòric. D'acord? Tindríeu també inclús una altra opció, que seria mantenir el plat de la verdura i consumir un segon plat amb dos ingredients principals, com ara la pasta i la proteïna, o l'hidrat de carboni i la proteïna, com ara uns canelons. A l'hora d'escollir uns canelons, teniu opcions de que aquests canelons siguin menys calòrics, per exemple, si són vegetals, i la salsa que els acompanya, per exemple, és una salsa amb verdures. Tot això us permetrà que vosaltres pugueu escollir aquells plats que us venen de gust, perquè són plats que consumiu de forma molt esporàdica, i a la vegada controlar una mica la part calòrica que aporta aquest plat. Les postres ja us ho he dit, intenteu sempre que pugueu consumir fruita o iogurt, i en el cas de voler provar algun postre concret, intenteu compartir-lo, d'acord? I així les calories queden controlades. L'altre escenari que us volia proposar seria en el cas d'anar a una pizzeria. A la pizzeria tenim la sort de tindre un ampli ventall d'amanides que ens ofereixen normalment com a primer plat. La puntualització en aquest cas seria que s'han d'intentar agafar les amanides que estiguin poc condimentades i que portin pocs ingredients, perquè de vegades ens podem trobar amanides molt completes que incorporen fumats, formatges molt greixosos, olives, fruits secs, inclús salses que fan que l'aportació calòrica d'aquest plat sigui molt alta. Si nosaltres ens plantegem anar a una pizzeria, segurament és perquè de segon volem consumir una pizza. És possible, podeu agafar una pizza, però aquí la recomanació seria que sigui una pizza senzilla, amb pocs ingredients. Bàsicament la base, la salsa de tomàquet, el formatge i si voleu incorporar-hi alguna verdura. Quina és la recomanació principal en aquest cas? Doncs que heu de consumir poca quantitat. No és el mateix menjar-nos una amanida i una o dues porcions de pizza que només agafar una pizza sencera, perquè l'aportació calòrica se'ns dispara molt. D'acord? Recordeu que la beguda hauria de ser sense calories, preferiblement aigua, i recordeu que les postres són una opció, però que també teniu l'altra opció, que és saltar-vos les postres i demanar directament alguna infusió o algun cafè sense sucre afegit. I l'últim escenari, i ja per acabar, seria quan nosaltres anem a algun bar de tapes. Aquesta opció potser és la més difícil per tal de mantenir l'equilibri alimentari, perquè sovint no hi trobem verdures que siguin baixes en calories. No passa res, és a dir, si un dia no consumiu aquest equilibri alimentari, no passa res, però sí que hi ha d'haver una sèrie de consells que heu de tindre en compte, com ara consumir bàsicament aliment proteic, però amb coccions senzilles. Podeu consumir sèpia a la planxa, calamar, pop, escopinyes, musclos, tot el que sigui aliment proteic, però sense salses afegides i intentar que no estigui fregit. Ens trobarem que si només mengem la proteïna correm el risc de quedar-nos amb molta gana, i això pot fer que al cap d'una estona d'haver sopat o d'haver dinat tinguem molta gana i acabem fent una transgressió dietètica. Aquí el consell seria incorporar alguna petita quantitat de fècula, encara que sigui el pa, de manera que tindrem la proteïna i la fècula. Doncs bé, ja veieu que amb aquests consells podem controlar bastant aquest àpat que nosaltres realitzarem fora de casa, podem disfrutar i a la vegada controlar l'aportació calòrica. Els consells són molt bàsics, els coneixeu i a hores d'ara ja comenceu a tindre molta informació que us ha de servir perquè vosaltres pugueu controlar diferents situacions que us puguin donar durant el dia i a la vegada pugueu controlar aquesta pauta dietètica, sense desestabilitzar la pèrdua de pes.
Doncs fins aquí els meus consells, espero que us siguin d'utilitat.